Estamos aquí reunits. Per ser pregaris. Que no. Per aquest camp de futbol s'està diluït ja. Que tot tant estimam i que tant de dies de glòria mos va donar. Preguem per ell. Preguem els mans perquè l'Ajuntament se recordi que ell preguem. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament netegi aquest lloc convertit en un abocador i un niu de rates. Què te creu que som un polític, jo, que m'han de sortir per aquí? No m'interessa. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament faci un centre cultural. Preguem. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament hi faci un casal per joves. Preguem. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament hi faci un poliesportiu amb una piscina. Preguem. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament acabi el parc de la Riera. Preguem. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament se'n recordi d'esportir. Preguem. Preguem, germans, perquè aquestes persones de la penya d'Ardois que guardaven aquest camp i els atragueren a la fora i que tant l'estimaven, preguem per ell. Preguem, germans, perquè l'Ajuntament conservi l'escut del Real Mallorca, que està a un carrer més avall i és una preciositat digna d'estar a un museu. Preguem. I preguem, germans, perquè totes aquestes xúpiques siguin escoltades per l'Ajuntament i avui tornarem una sardina, que no és caldo, però és una sardina. La seva glòria, amén. Major d'edat i en plena facultat militar he escrit aquest testament. No hi tot vull fer una donació, sí, una donació a l'Ajuntament de Palma. Li vull donar l'estadi Lluís Sitjà, que tots t'han estimat i que fa i que tant de dies de glòria em va donar. La condició que he donat a l'Ajuntament de Palma és que mos ha de fer un centre cultural, una biblioteca, un casal per joves, un poliesportiu amb piscina. Per tant, un punt de reunió i trobada per tots els veïns de la barriada, de Sant Cotoner, de Serralta, d'Esfortí i de tota Palma. Una porta oberta al parc de Sarriera. Per tant, espero que l'Ajuntament compleixi el meu testament i es faci la meva voluntat. Dones, dones, no ploreu més per mi. Dones, dones, no ploreu més per mi. Dones, dones, ja m'he mort, ja m'he mort. I ara m'enterraran i me cremaran aquí en Esfortí, la sardina d'Esfortí. I tot seguit anau a cercar una sardina i com més aviat i més grossa, millor. I a cremar-la s'ha dit, disfruteu, bon profit a tots. Tinc molt, el clima no mos acompanya, però bueno. Anau a cercar sardines, ara cremen la sardina i després mengem sardines per tot. Hi ha 50 quilos de sardines per tots. I ja, anau a cercar un paraigua. Esfortí, llegiré el testament de la sardina d'Esfortí. Jo, abans de morir, la sardina d'Esfortí, major d'edat, i en plena facultat militar he escrit aquest testament. No hi tot vull fer una donació, sí, una donació
l'Orient de Mèrica.